Recuperar les meses de diàleg social per millorar la qualitat de treball. Aquesta és la finalitat que avui han signat sindicats, patronals i el govern mitjançant el Pacte per a la Competitivitat, Ocupació de Qualitat i Progrés Social. Comissions Obreres i UGT, per la part sindical, demanen combatre la precarietat, mentre que la CAEP i la PIMEM, per part de la patronal, volen incidir a millorar la competitivitat de les empreses. Tenemos que conseguir un aumento de productividad de las empresas y de competitividad basado en una agenda productiva y transformación productiva, perdón, basada en el conocimiento. Nosotros creemos en la formación para llegar a la calidad de empleo, creemos en la desestacionalización para poder ofrecer mucha más calidad de empleo. Comencem a posar els fonaments per crear ocupació i per sortir d'un model econòmic que ens duia cap a la precarietat laboral i cap a l'exclusió social. Por el empleo, que sea un empleo de calidad, por recuperar que los trabajadores tengan el empleo más digno y el salario más digno. El govern diu que a les meses es discutiran els canvis del model productiu a curt, mig i llarg termini amb l'horitzó del 2030. Transformar aquest creixement econòmic en benestar, per poder transformar el nostre model econòmic en un model econòmic molt més competitiu, molt més productiu, i ho volem fer a través de dues línies transversals, la innovació i la formació. En aquest pacte s'han sumat els consells insulars, els ajuntaments i altres institucions com la Universitat o el Col·legi d'Economistes. Govern i sindicats coincideixen que en l'àmbit estatal és necessari derogar la reforma laboral del PP.